El Consell Rector de la Federació vol reforçar l'acció de lobby de la Federació Cooperatives Agràries de Catalunya. Som sensibles a les vostres demandes i així ho volem continuar fent, d'una forma proactiva, proposant mesures i reglamentacions dintre de les vostres preocupacions. En aquest sentit, el que també volem fer és tindre una major presència dintre de proposar aquestes mesures a nivell nacional i una major presència també a on se solventen les coses i es fan les propostes, que és a Brussel·les. Si finalment nosaltres tenim eleccions autonòmiques el 27 de setembre, la Federació Cooperatives Agràries de Catalunya farà un document on serà presentat a tots els partits polítics i més tard, quan hi hagi un govern ja proclamat, anirem a fer la nostra compareixença a tots els grups parlamentaris i al govern en concret que hagi sortit elegit. Dos punts bàsics són els que ens diferencien del resto d'organitzacions, que és el Pla Marc de Cooperativisme, un pla on ja s'ha fet la diagnosi per part de tota la Federació Cooperatives i per la part tècnica, i ara on hi ha una feina a fer per part de totes les cooperatives que ens ha de servir de retorn per a tota la informació i treballar conjuntament, planificar problemes i també donar suport a totes aquestes cooperatives. L'altre punt important és la llei de cooperatives, que esperem que la seva tramitació estigui aprovada el més ràpid possible i on ens faci a les cooperatives sentir-nos còmodes en aquesta llei, i segurament que serà d'un gran aprofitament per totes les cooperatives. Des de la Federació Cooperatives Agràries de Catalunya volem dur a terme un nou pla de comunicació i màrqueting per a les nostres cooperatives en 4 punts bàsics. Primer, aprofitant la revista, que és una de les de més tirades d'exemplars del sector agrari. Volem també fer arribar a tots els consells rectors la nostra informació, per això recopilem les dades de tots els seus membres. I tot recolzat en la web agroactivitat.cat. També us demanem que utilitzeu el nostre servei de premsa gratuït, que tenim amb més de 300 contactes, periodistes, mitjans de comunicació i etc. Aprofitant els acords també en diaris com Expansió, 20 minuts de Barcelona i també La Mañana. També heu d'aprofitar la comunicació 2.0, en la qual hem posat en marxa la nostra web corporativa i estem treballant per la creació de la nostra intranet per informació exclusiva de les nostres cooperatives federades. I amb el que fa referència en màrqueting, els acords en supermercat Caprabo per la presència dels nostres productes, promoure i donar a conèixer les nostres agrobotigues i també participar i promoure tastos en fires. El 2015 serà un any molt important perquè serà el primer any d'aplicació de la nova PAC, amb tots els canvis que això suposarà. Des de l'àrea de desenvolupament rural en farem el seguiment i participarem activament en la discussió i l'aplicació del nou PDR 2014-2020 i de les eines que a partir d'aquests se'n desplegaran, com per exemple el contracte global d'explotació, els líders, buscant que les cooperatives i els vostres associats en pugueu treure el màxim profit. En la branca de cereals informem de totes les novetats normatives que afecten el sector, com és el cas del nou pagament verd. A més, cada setmana facilitem les dades de preus, de previsions i estadístiques de cereals i farratges. El nostre objectiu és que reconeguin els conreus herbacis com a sector estratègic i també fomentar els projectes col·lectius d'innovació pel sector. Les seccions de crèdit, volem consolidar i potenciar el número d'usuaris a la plataforma informàtica COP Crèdit com a eina de gestió, control i compliment normatiu, i que ens ofereix més i millors serveis per als nostres associats. També continuarem treballant estretament l'associació, la federació, l'administració en el marc de la comissió de seguiment de les seccions de crèdit per tal de reforçar el model de cooperativa agrària amb secció de crèdit i fer-lo més sòlid i solvent. La branca de flor i planta de la Federació estem molt satisfets per haver aconseguit aquest any que s'apliqui ja, o tornem, a l'IVA reduït, una feina que ens ha comportat 2 anys de tots els serveis tècnics per defensar-ho i que al final ha tingut la seva recompensa. També aquest any continuarem treballant en potenciar el projecte de Viles Florides, tan important perquè els nostres municipis, el nostre entorn, estigui amb potenciació de la vitamina verda. També, dintre de les feines d'aquest any, que ens hem proposat és la defensa de les esmenes a la llei de simplificació administrativa per tal que els hivernacles no estiguin obligats a demanar autorització de llicència urbanística. I així
compareixerem al Parlament de Catalunya per defensar-ho. El tema de l'arròs el treballarem en quatre punts més importants, que és el primer, el seguiment de la implantació de les mesures agroambientals. Us queda pendent sobretot un tema que és la dosi de sembra que és per a cobrar la mesura agroambiental. Com a segon punt és el tema de seguiment de la problemàtica del caragol poma. Tenim un calendari que s'està treballant per a implantar durant tot l'exercici conjuntament el que és el sector, en els tècnics més, Departament d'Agricultura, i ficar totes aquestes mesures i portar-les a terme durant tot l'exercici. Un altre tema important, que és el seguiment del tema, sobretot, de què és, com se manegen els mercats internacionals i nacionals, perquè la globalització cada cop afecta més a un cultiu que és l'arròs. I l'altre tema que sempre queda pendent és la possibilitat de canvis que puguin hi haure de normatives i que afecten a l'arròs i que estiguem a l'aguai del que pugui passar. La majoria de vosaltres heu patit, com jo, els efectes d'una de les pitjors campanyes que recordem, amb preus ruïnosos, en molts productes que fem, des de la fruita dolça fins als cítrics. La causa és el verd rut i per això demanem suport a totes les administracions. Un altre dels problemes que tenim és el fap bacterià. És una amenaça important i hi ha falta de pressupost. Per això hem de fer un esforç per controlar la malaltia i evitar danys majors. Des de la Federació també s'ha fet força per defensar els interessos de les cooperatives amb els canvis de les OPPHs. I finalment, per això voldria estar molt més en contacte amb totes les cooperatives de la branca per buscar solucions junts. La branca treballem amb la idea de revitalitzar el cultiu de la fruita seca, donant a conèixer una nova realitat productiva de l'ametller, buscant una fórmula per reconvertir plantacions existents amb un baix rendiment cap a una nova realitat, anomenada la fruticultura de la fruita seca. Però sense deixar de defensar una altra realitat existent, unes hectàrees d'ametllers, avellaners i garrofers que segurament estan en zones amb dificultats, però que fan una funció mediambiental i equilibri del territori, necessitant la continuïtat d'unes ajudes vitals per seguir existint. A la branca d'oli d'oliva tenim molts temes entre mans. Us en destaco alguns. En primer lloc, dir-vos que formem part del grup de treball de la mosca de l'olivera i que hem aconseguit que la mesura agroambiental alternativa a la lluita química contra la mosca s'apliqui a totes les zones productores. També vetllem per l'aplicació de la normativa de citrilleres als restaurants. En aquest àmbit treballem conjuntament amb l'Agència Catalana del Consum. En relació a temes de medi ambient, fem aportacions al decret d'efluents per evitar unes normes d'emmagatzematge impossibles de complir per les cooperatives. La branca de pinsos informem setmanalment sobre les previsions de preus i mercats nacionals i internacionals de matèries primeres. Les novetats normatives són contínues i cal informar puntualment de canvis relatius a la comercialització i l'etiquetatge, els requisits en pinsos medicamentosos, noves autoritzacions d'additius o nous límits màxims en residus en pinsos i matèries primeres. També vetllem per millorar la nostra competitivitat, buscant estratègies de compra conjunta de matèries primeres. I fomentem els projectes d'innovació, com per exemple tot l'impacte que suposa el tema de les micotoxines en el nostre sector. Les nostres cooperatives, tant les de ramaderia i llet, estan molt concentrades. Hi ha unes dinàmiques de treball que fa que la meva feina és molt fàcil. De totes maneres, en Porcí sobretot, mirarem de puntalar el projecte de l'interprofessional que necessitem vertebrar el sector, un sector madur com és el Porcí. En boví de carn mirarem com s'encaixa aquesta nova PAC. En llet mirarem també com els nostres productors suporten la liberalització de quotes. I en mel mirarem de conservar un sector, jo diríem, que estratègic tant per la pròpia mel com per la biodiversitat que existeix. Defensarem l'operativa de les instal·lacions de les benzineres de les cooperatives en règim d'autoservei. Demanarem totes les excepcionalitats dels productes fitosanitaris que es necessiten per amb algunes plagues concretes i així ho farem arribar a l'administració a efecte de poder donar un servei als nostres associats. També en matèria de gestió dels envasos de fitosanitaris està en un nou projecte juntament amb la Universitat de Lleida i SICFITO per a intentar de donar solució als envasos dels fitos i altres envasos generats per l'activitat per ser més competitius i més barats. En l'àmbit de les assegurances intentarem que les subvencions per part de les administracions se mantinguin o s'augmentin. Donarem a través d'una comissió que han format aquí la Federació d'Assegurances resposta a les diferents inquietuds o propostes del sector
i intentarem de mentalitzar la gent que la base fonamental pel futur de les nostres explotacions passen per fer una assegurança correcta. El 2016 entra en funcionament el nou sistema d'autoritzacions de vinya que substitueix l'actual règim de drets. Des de la branca del vi continuarem fent un seguiment del seu desenvolupament. Tot això sense deixar de banda els ajuts del pla de suport com les inversions en cellers o a plans de reestructuració. A més, aquest any també hi ha eleccions als consells reguladors i des de la federació participarem amb les juntes electorals. També som presents a la Interprofessional del Vi i en el Congrés Mundial de Cooperatives Vitivinícoles per defensar els nostres interessos. Des de la branca de formació hem engegat enguany tot un sistema de formació per consells rectors perquè creiem que davant la complexitat de la gestió de les cooperatives el principal paper que té el Consell Rector, que és de gestionar la cooperativa, necessita una formació. Tant formació com a nova, per nous membres, com formació ja de consells rectors que ja estan consolidats, perquè pensem que el futur de les nostres cooperatives i de la nostra gestió passa per estar tindre uns consells rectors ben formats. Des de la Federació seguim apostant per tenir una estructura de serveis potent i que doni resposta a les necessitats de les nostres cooperatives. Per nosaltres és un repte donar resposta a necessitats molt diferents en funció de la realitat econòmica, social o fins i tot territorial de les cooperatives. I és per això que volem diversificar els nostres serveis i convertir-nos en un soci estratègic de les cooperatives. Creiem que l'oferta de serveis nostra permet una optimització de la gestió de les cooperatives i permet focalitzar, abaratint costos, la gestió en el que és donar resposta a la transformació i comercialització dels productes dels socis. A més, la nostra estructura de serveis està certificada a través de la ISO 9001. Per tant, podem dir que són uns serveis de qualitat i que, a més, som líders arreu de Catalunya en alguns d'ells, com per exemple en la gestió de les dunes, en l'assessorament agroalimentari. Creiem que tanquem correctament el cercle quan nosaltres donem resposta a necessitats dels socis que poden gestionar els seus serveis a les cooperatives a través del nostre assessorament. Creiem, a més, que és important que aquesta diversificació de serveis es concreti en àmbits d'assessorament i gestió que permeten, per exemple, tenir un assessorament fiscal, comptable, jurídic, laboral, de promoure la participació en projectes de R&D, amb gestió de sales com un servei gratuït, notes de premsa i un llarg etcètera que podeu consultar en el nostre catàleg de serveis. Demaneu-nos sempre informació sense cap compromís per donar resposta a les necessitats que pugueu tenir.